Hola, què tal, família viatgera? Avui us porto les meves impressions del viatge que vam fer a Xina, perquè molts cops em pregunteu què tal és Xina, també pel tema de la comparativa amb Japó, i avui us porto 9 punts amb els que us explico una mica com va ser o quines impressions m'enduc jo del viatge a Xina. Vam sortir molt d'hora al matí, diria que a les 6 del matí, una cosa així que jo la nit anterior ja no havia dormit, perquè a mi em costa molt, quan sé que m'he llevat tant d'hora, rotllo a les 3 o les 4, directament no dormo. I em vaig quedar escrivint el diari i fent cosetes. Vam fer l'escala a Brussel·les i després vam acabar arribant a Beijing, també a les 5-6 del matí. Què va passar? Clar, vam haver de fer tot el primer dia a saco per no adormir-nos, de fet la mare s'anava dormint cada cop que s'asseia a algun temple o alguna cosa, i vam estar fins a les 8 del vespre o així, que ja vam dir no podem més, anem a dormir. I recordo també moltíssim el tema de la calor, que obrissin la porta de l'avió i dir, hosti, que he obert el forn, perquè fa molta calor i moltíssima humitat. Sempre que marxem de viatge intentem fer vida el més local possible, d'acord? En aquest sentit, a Xina recordo que els primers dies menjàvem molt els hutongs, que són els carrerons que hi ha així antics, i ens va sortir bastant malament, d'acord? Aquí he de reconèixer que vam pecar una mica de passarells, perquè, a més, el problema també va ser que ens fiàvem massa de la vista, d'acord? Veiem algun plat o alguna cosa i dèiem, doncs això deu estar bo, perquè ho relacionàvem a com és el menjar xinès aquí a Barcelona. I això, per exemple, ens va portar a menjar uns fideus picants, freds, horribles en un dels restaurants del Hutong, que recordo que jo em bevia la Coca-Cola com per fer baixar els fideus i per intentar notar menys la picor, i vam dir, no, això no pot ser. El dia següent recordo que jo només em vaig menjar un plàtan en tot el dia i la Mar un iogurt líquid perquè no podíem més, teníem l'estómac destrossat. I aleshores vam començar a fiar-nos del nostre olfacte. I el nostre olfacte realment ens va ajudar moltíssim, perquè també vam canviar després de ciutat i així hi havia molts mercats nocturns aquests de menjar coses delicioses. I el nostre olfacte ens va portar, per exemple, a unes paradetes que vam trobar a Beijing, que a més era un lloc tot tètric perquè era al costat d'un mecànic de motos, hi havia com unes taules de plàstic mal fotudes, i després vam descobrir la carta que tot eren vísceres. Hi havia estómacs, ronyons, intestins, fins i tot vam menjar penis de xai, que no és el plat més bo que hem tastat mai, però en general els pinxos aquells eren boníssims. Xina no és el país més obert al món que podem trobar, d'acord? Ja a nivell polític i tal, però no entrarem en aquests temes. Però, clar, penseu que ells tenen tants milions de persones de turisme intern que realment no s'han de prendre massa la molèstia de preocupar-se del turisme extern, d'acord? Hi ha molt poques coses que no siguin en xinès. De fet, per exemple, normalment a les guies et diu si vols anar a agafar un bitllet de tren, doncs hi ha una taquilla que és en anglès. Nosaltres vam anar a la taquilla en anglès per buscar els bitllets de tren per anar cap a Xi'an, i no hi havia taquilla en anglès, o sigui, vaig haver d'acabar escrivint en mandarí gràcies a un diccionari que vam trobar. Jo duia ja des d'aquí els trens, quin número era, tal, però tot i això, escrivint en mandarí i explicant-li a la senyora volem això, perquè si no no hi havia manera. També recordo que, per exemple, quan havíem d'anar a agafar justament aquest tren, ens vam adormir, vam arribar molt justos, vam arribar un minut abans de que el tren sortís i no ens van deixar entrar, perquè ells 2 minuts abans tanquen la porta i a l'hora en punt surt el tren. I ens van dir, no, és que heu arribat tard. I va semblar, hosti, és que falta un minut perquè surti el tren. Res, tot i veure'ns suant, corrent amb les motxilles i tal, no ens van deixar entrar. Molta gent, quan vas a Xina, et mira amb cara de fàstic i et diu, a Xina? Et parlen del tema de les ungles llargues, de les escopinades, i realment ens en vam trobar, d'aquestes coses. Recordo molt un dia que estàvem passejant per un dels carrers principals de la ciutat i vam haver de fer una mica de Matrix perquè un senyor va sortir de la porta de casa i tal qual va escopir, i si hi havia algú pel mig, és igual. O un senyor que crec que va ser el Parc Beihai, que estaven demanant unes síndries per berenar i el tio estava escopint entre les fruites que estava venent, estaven totes escopides. Jo en aquest sentit no sóc massa anguniós, i la Mar tampoc, són coses que formen part de la cultura. El que ens va fer moltíssima gràcia en aquest sentit va ser veure els nens que duien un forat al pantaló
i quan els hi agafaven ganes de fer les seves necessitats, veies les mares, que literal, us ho dic, literal, els ficaven en un cubell d'escombraries, cagaven allà i després doncs, a seguir corrent. Perquè ells no tenen cap mena de concepció de netejar-se el cul, ells van allà en plan lliure. I de fet ens va fer molta gràcia també perquè en els hutongs hi ha els vàters públics que bàsicament són forats al terra. I si tu, com a occidental, tens ganes de pixar o d'anar de ventre a un hutong, doncs tu pots entrar a un vàter públic i et trobes allà doncs, els xinesos i xineses fent les seves necessitats. En general està tot super ben cuidat. A més, com que molts edificis són de fusta, ells ja tenen la cultura d'anar-los rehabilitant molt regularment perquè sempre estiguin acondicionats i els pinten i tal, i et diuen, doncs mira, l'última vegada que es va rehabilitar va ser fa un any, fa 2 anys, està molt bé. També per nosaltres era el primer viatge així bèstia i de marxar lluny, i que el primer viatge vegis la Gran Muralla, el Temple del Cel, el Palau d'Estiu, la Ciutat Prohibida, va ser superimpactant per nosaltres. Una de les coses que més ens va cridar l'atenció va ser la quantitat de vegades que dèiem allò d'estar en bojos aquests xinesos. Perquè, per exemple, a la Ciutat Prohibida, al nord, hi havia d'haver una muntanya per tema Feng Shui. Cap problema, nosaltres creem la muntanya. De fet, van excavar per poder enclavar bé la ciutat i al nord van construir una muntanya. Que l'emperadriu vol tenir Hangzhou i Suzhou més a prop de la ciutat. Doncs van fer un llac artificial enorme, tots els canals de Suzhou estan bojos. I amb la Gran Muralla va ser el súmmum. O sigui, jo recordo i recordaré tota la vida estar arribant amb l'autobús cap a la zona de la muralla, tenir la muntanya davant i de cop començar a veure a sobre de la muntanya i és que no t'ho creus, que algú ha pogut fer això i més en aquella època. Em vaig parlar una mica quan vaig fer el vídeo de Japó, així que tampoc no m'extendré massa, però dir-vos que els transports a Xina són increïblement puntuals i eficients. Us deia abans amb el tema del tren, 2 minuts abans tancaven la porta, a l'hora en punt sortien, i a més rapidíssim. Recordo anar de Shanghai a Beijing i tardava 5 hores, és una passada, molt, molt eficient. Nosaltres, per exemple, el tema del taxi no som gaire de provar-lo, però sí que el vam agafar un dia a Beijing perquè volíem anar a un lloc molt concret i ens va xocar molt perquè si tu dius el lloc on vas, no tenen ni fava, ni que diguis el nom en xinès. Havien d'ensenyar fotografies perquè, a més, els mapes tampoc els entenen gens. I a més va passar una cosa molt curiosa també a Hangzhou, i és que nosaltres estàvem en un allotjament que estava al mig d'un parc natural i no podíem arribar-hi de cap altra manera que amb un taxi. Però a Hangzhou ciutat ningú ens volia agafar per ser occidentals. I us vam haver de cridar un noi del restaurant on havíem sopat, ell va demanar el taxi, el va parar i quan ell estava parlant amb el taxista vam entrar per darrere perquè si no ens portava. I de fet, en aquell moment, recordo que vaig haver d'utilitzar una aplicació que tenia jo d'un mapa offline perquè el tio era incapaç de trobar on estàvem. I em quedava el 2% de bateria i era en plan merda que no arribarem a l'hotel. A la Xina en general tot és molt barat, d'acord? No és un barat sud-est asiàtic, però tampoc és Japó, d'acord? Es planta allà una mica al mig, però és barat. Nosaltres, per exemple, som d'anar a llocs bastant senzills. Sí que intentem mirar que sigui bona ubicació, però nivell bastant mig-baix. I ens va sortir tot bastant econòmic. Evidentment es nota molt la diferència entre un lloc turístic i un lloc no turístic. Per exemple, a Xi'an han muntat una infraestructura turística brutal, però és caríssim. O sigui, el Museu de les Esteles va ser de les coses més cares que vam pagar a Xina i no és una cosa que diguis, no és la Ciutat Prohibida, no és la Gran Muralla, no és un lloc superbèstia i era car, d'acord? De fet, en aquest sentit, a part de ser un dels llocs on millor menges, els mercats nocturns són molt bona opció perquè acostumen a ser bastant econòmics. Us diré que diria recordar que el pressupost que vam acabar tancant de Xina va ser els 15 dies que vam estar, ens van costar uns 1.300 euros per persona, comptant vols, transports, allotjament, tot. Xina és un país gegant, ple d'opcions, pots viatjar-hi 85 vegades i quedar-te amb moltes coses per veure, i de fet els itineraris que havíem plantejat tant la Mar com jo eren molt diferents. Al final vam fer un mix, d'acord?, per intentar que els dos poguessin veure el que volíem veure,
i que fos una cosa una mica equilibrada. A partir d'aquí jo us recomano molt l'opció que vam fer nosaltres. Nosaltres vam començar a Beijing i vam poder veure doncs, totes les meravelles que té la ciutat prohibida, el Palau d'Estiu, el que us deia abans. A partir d'aquí ens vam moure a Xi'an, on vam veure la ciutat, que la ciutadella és preciosa, i també, evidentment, els guerrers de terracota, que la Mar tenia moltes ganes, i des de Xi'an vam anar a Shanghai, que bueno, ja us comentaré el següent punt, perquè per mi és meravellós Shanghai, i des de Shanghai vam fer dues excursions d'un dia i mig a Hangzhou i Suzhou, que són els dos llocs que us comentava abans que l'emperadriu va voler tenir a prop de la ciutat, a prop de Beijing, i vam decidir que havíem de veure si realment allò era tan bonic com per haver-ho de recrear al costat de Beijing. I ens va semblar una molt bona manera d'anar descobrint el país i els seus punts més importants. A Shanghai he de fer una part perquè és una ciutat que a mi em va meravellar. D'acord? Recordo moltíssim, quan vam arribar el primer dia, vam començar a caminar cap al riu i el primer que vaig veure va ser la zona del Bund, que són edificis de principis del segle XX, que ara molts són hotels o centres de convencions i tal, i vaig pensar, hosti, quina elegància, que bonic, a més amb tot el passeig del riu i tal, i de cop et gires i veus davant el Pudong i trobes un dels skylines més bèsties, o sigui, probablement el més bèstia que he vist a la meva vida. I després t'endinses una mica cap a la ciutat, trobes Nanjing Road, que és una artèria comercial plena de centres comercials brutals i restaurants xulíssims, al mercat i als jardins Yuyuan, que de cop entres en un món totalment diferent perquè has retrocedit 200 anys en el temps. Està ple de coses que et fan patar el cap. La concessió francesa també, amb les avingudes i els restaurantets on menges cargols i coses així que dius, què està passant en aquesta ciutat? I fins aquí una mica les meves impressions, les meves pinzellades del viatge que vam fer nosaltres a la Xina. Si voleu més informació, nosaltres el vam fer el 2015 al mes d'agost. Vam anar des del 31 de juliol o d'agost fins al 15-16 i realment ens va flipar. Això, si voleu més informació, també teniu el diari de viatges al blog i ens podeu consultar per qualsevol cosa. Jo us recomano moltíssim que aneu a Xina. Ens veiem al següent capítol, que passeu molt bona setmana i molt bones festes. Adeu! Croqueta!